Bé, bona nit a totes i tots. Des de l'Associació Cultural La Pebrella ens demanen que preguntem en nom seu per què no s'ha respost a diferents correus i missatges enviats tant al regidor de Patrimoni com a l'actual alcalde. En aquests missatges, com ens diuen, es mostrava interès per la situació concreta de l'acord plenari del 26 de gener de 2017, d'ara fa un any, en relació al patrimoni històric i cultural. Les dues preguntes que des de l'associació ens demanen que vos fem en nom seu són: quina és la raó per la que no s'ha respost a les preguntes d'aquesta associació sobre un tema acordat al plenari i en quina situació es troba a hores d'ara el compliment de l'acord. Gràcies. Gràcies, Vicent. Té la paraula Toni Orea. Vicent, a veure, que jo sàpiga, pense recordar, i parle de memòria, dos correus de Paco Tormo, en aquest cas. No sé si signats per Peperella o no, però jo sé que és de l'amic Paco Tormo, on se mos demanava informació. Lògicament pense que no és el mitjà més adequat contestar per mail a un ciutadà, sinó lògicament se té que fer d'altra forma, però bueno, donat que vosaltres heu presentat o heu preguntat diverses voltes per aquest tema, ja vos van dir que n'hi havia una partida per al pressupost del 2018, que el pressupost que encara no està definitivament aprovat. Pense que avui era l'últim dia per a fer al·legacions si no s'han fet. En tan pront siga el pressupost executiu, s'ha començarà a fer els treballs per a portar endavant la moció. No sé si t'ha respost bé. No és una pregunta, és una pregunta que faig en nom de l'Associació Cultural La Pebrella. Jo us transmetré la informació i ja... Gràcies. Gràcies, Vicent.